Llengua catalana, suau i dolça com la veu d'un amor per a sempre. Llengua catalana, sense imperis, llengua universal del cor, oberta i clara ànima. Per a viure em cal la teva veu de dona, per a dormir-me em calen les teves paraules. Per a somniar són bones les teves ones, calmes, els ritmes de la mar que amb amor parlen. Amada, per a sentir l'eternitat són bones les teves mans abraçant com una música, la teva llum que dansa tot parlant. Són bons els teus sons apuntant cap a universos de carícies. Bones són les teves paraules que un dia va inventar la deessa poesia. Humils, profundes, delicades, supremament elegants, per a ser feliç parlant, cantant, amant. Llengua catalana, que enamores amb meravellosos mots ànimes a la nit quan s'adorm el món, que ets la dona estimada, llum d'amor al cor, en les hores calmes, prèvies a la son, que ets el dia alçant-se, quan el sol més tard sobre la platja puja amb goig, i sobre els cels marins un aire fi escriu poemes. Català de cel i de clarors, llengua de frescors, brollant d'una alta font, encarnació de la bellesa. Llengua catalana, sempre em caldrà la meva vida el teu amor, per a viure feliç en aquest món i més enllà del temps. Llengua de la poesia, bellíssima, llengua per a viure amb il·lusió malgrat tots els hiverns, llengua forta i alta i femenina, calor íntima, carícies d'una passió, dona del cor, per a amar sempre.